Abram està inquiet en el seu cor perquè no té fills. I llavors Déu va parlar a Abram. Abram, no tinguis por. Jo soc el teu escut, la teva gran recompensa. Abram va respondre, no tinc fills. El meu hereu és només el meu servent Eliezer. Aquest home no serà el teu hereu. El fill que sortirà del teu cos serà el teu hereu. Déu va fer sortir Abram a fora i li va dir, Mira cap als cels i veu si pots comptar les estrelles. Així serà la teva descendència. Abram va creure la paraula de Jehovà. Jo sóc el Senyor que t'ha tret dur dels caldeus. Et donaré aquesta terra i la faré una herència. Abram va perguntar amb cautela, Senyor, com sé que posseiré aquesta terra? Déu va dir a Abram que preparés una vedella de 3 anís, una cabra femenina de 3 anís, un mascle d'ovella de 3 anís, un anyell de 3 anís, i els joves d'una tórtora de muntanya i d'una tórtora domèstica. Abram va preparar l'ofrena tal com Déu li havia dit. A mesura que el sol es ponia, Abram va caure en un profund son. Els teus descendents seran estrangers i afligits en una terra estrangera durant 400 anys, però després sortireu amb grans riqueses. En la foscor, braces que es molejaven i torxes enceses passaven entre les ofrenes. El Senyor Déu va fer aquest pacte amb Abram. La història d'Abraham quiz. Quina no era una ofrena que Déu va dir a Abram que preparés? La resposta correcta és número 3, Sabià. Qui va pensar inicialment Abram que seria el seu hereu? La resposta correcta és número 2, Eliezer. Què va passar entre les ofrenes d'Abram? La resposta correcta és braziers fumants i torxes in flames. Come to Hello Christian, hear the stories of the Bible, sing.